Coneix-te, descobreix les teves habilitats i motivacions. Treballa sobre el teu autoconcepte, les teves competències i expectatives. Et pots fer preguntes com: qui sóc? Com sóc? Quins coneixements, habilitats i competències tinc? Lideratge, parlar en públic, iniciativa, organització, treball en equip. En quins contextos em desenvolupo fàcilment? Quines assignatures m'agraden més? Quines se'm donen millor? Quines són les branques de coneixement que em motiven? Apropa't al mercat laboral. Explora les possibilitats que t'ofereixen els diferents sectors del mercat laboral i quines són les professions que pots trobar en cadascun d'ells. Et pots preguntar: de què m'agradaria treballar en un futur? Em puc imaginar exercint una professió a 5 o 10 anys vista? Quines són les sortides professionals que tindré? Quin itinerari acadèmic necessito realitzar? Analitza totes aquestes opcions i no et preocupis si tens més d'una professió al cap. Tenir més d'una opció t'ajudarà a traçar diferents plans i poder acabar de decidir-te a mesura que vagis avançant en el teu itinerari. Defineix el teu itinerari acadèmic. Un cop hagis fet aquesta exploració, tant d'autoconeixement com del mercat laboral, caldrà que defineixis el teu objectiu acadèmic i professional. Quins estudis necessites per accedir a la professió que t'interessa? Batxillerat? Programa de formació i inserció? Cicle formatiu de grau mitjà? Cicle formatiu de grau superior? Grau universitari? Com funcionen aquests estudis? Quina durada tenen? Quines assignatures hi ha? Contemplen part de pràctiques? Quins centres oferten el que vols? Mira't les dades de les jornades de portes obertes. Quants anys necessites per realitzar la teva formació? Et demanen formació complementària? Planifica't en el temps per assolir els objectius. Un cop tens clar tot això, és hora de traçar un full de ruta per aconseguir els teus objectius. Marca't a l'agenda totes aquelles accions que necessites per dur a terme els teus plans i amb esforç i constància aconsegueix dur-los a terme.